la directora general de les Illes Balears, Marta Fuxà, Ramon Ferrer, el president de l'Acadèmia Valenciana. Home, no voldria ser menys jo, No fa falta que sigui el que s'està explicant. Sí. Ah, mira, lo que me ha quedado. Entrant a la Vall del Baix. Sí, això és una part. Sí, tal com correspon amb la modalitat d'aquí. Bueno. Hola. Com estem? Hola, bueno. Conseller, com estem? Bé? Hola. Com va? Ei, molt bé, bé. Hola. Contenta de tornar-te a veure. Sí, també. Gràcies. Com estàs? Bé. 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 Bé, bé. Com és? Com estem? Bé. Molt bé, molt content. Poder estar així, sí, sí, de veritat. Què? Com va per així? Bé, molt bé. Ah, mira, pucha, que tal.